Hola a tothom, hoy vamos a aprender diferentes nombres de frutas en catalán. Comenzamos. Fresa, en català, es diu maduixa. Melocotón, en català, es diu préssec. Ciruela, en català, es diu pruna. Naranja, en català, es diu taronja. Sandia, en català, es diu síndria. Higo, en català, es diu figa. Cereza, en català, es diu cirera. Melón, en català, es diu meló. Frambuesa, en català, es diu gerd. Arándano, en català, es diu nabiu. Granada, en català, es diu magrana. Plàtano, en català, es diu plàtan. Ara et toca a tu practicar. Pots agafar un full i escriure com es tradueixen. Fresa, melocotón, ciruela, naranja, sandía, higo, cereza, melón, frambuesa, arándano, granada y plátano. Vamos a ver la solución. Fresa és maduixa. Melocotón és préssec. Ciruela és pruna. Naranja és taronja. Sandia és síndria. Higo és figa. Cereza és cirera. Melón és meló. Frambuesa és gerd. Arándano és nabiu. Granada és magrana i plàtano és plàtan. Anem a veure un parell de frases per fer servir d'exemples. La Sara menja maduixes. Sara come fresas. He comprat un préssec verd. He comprado un melocotón verde. La taronja es molt dolça. La naranja es muy dulce. La síndria pesa massa. La sandía pesa demasiado. La mare es menja una figa amb pell. La madre se come un higo con piel. M'encanten les cireres grans. Me encantan las cerezas grandes. El meló amb pernil és un gran entrant. El melón con jamón es un gran entrante. No m'agraden els gerds verdosos. No me gustan las frambuesas verdosas. He fet pastís amb nabius. He hecho pastel con arándanos. La magrana m'ha atacat la camisa. La granada me ha manchado la camisa. El plàtan amb mel es molt bo. El plátano con miel es muy bueno. Ahora te toca a ti practicar y recuerda que aprenderás catalán paso a paso y adaptado al nivel que necesites en nuestra web profedecatalà.com. Ens veiem a dins. Adeu!